Hem encetat el segon diàleg. És per mi un autèntic privilegi compartir aquest diàleg amb aquest Pep Garrido i la Fanny Figueres, i ells ens venen a presentar el projecte de cinema en curs, que és absolutament un referent en la qüestió d'art i educació, no només a Catalunya, sinó també a Espanya i fora. És un programa de pedagogia del i amb el cinema, iniciat el 2005, actualment desenvolupa la 17a edició, també a Galícia, Euskadi, País Valencià, Alemanya, Xile i Mèxic, i consisteix en la introducció de la creació cinematogràfica a escoles, instituts i a tot el territori. I prova d'això són els projectes desenvolupats a Torrelameu, a Tremp, a Bordils, Barcelona, l'Hospitalet i Badalona. En Pep Garrido és cineasta i professor universitari. Ha dirigit diverses pel·lícules com Bustamante Perkins i Sense sostre, codirigits amb Cesc Cabot, en la productora Atiende Films, del qual és soci fundador, i Fanny Figueres és professora de visual i plàstica, de secundària i de batxillerat, forma part del projecte de cinema en curs des del 2011, s'incorporà en el projecte de l'Institut Narcís Monturiol, després fou impulsora del projecte de Moisès Brogi, en el qual les arts era eix vertebrador del centre, i comença a treballar amb el cinema en curs el 2014. Actualment forma part de l'equip que posa en marxa un nou projecte, l'Institut Angeleta Ferrer. Doncs, si us sembla, entrem en matèria després d'aquesta breu presentació, que evidentment no pot fer justícia a les vostres trajectòries, però m'agradaria, Fanny, si poguessis començar a fer un desenvolupament breu del que suposa cinema en curs en els centres educatius. O com definiries, no, aquest projecte? Bueno, cinema en curs és un projecte que els centres educatius hi entrem a participar per una convocatòria. Llavors, és un projecte que es desenvolupa al llarg de tot el curs i on intervé un cineasta. És un projecte que es desenvolupa tant a secundària com a primària o a batxillerat, i per tant s'adapta a les necessitats de cada centre, i per tant també organitzativament es pot col·locar dintre d'algunes o altres matèries, també amb codocència, i finalment acaba amb una presentació a la Filmoteca de Catalunya, no? Que això és aquest valor tan important, no?, que té el cinema o el projecte per aquesta vessant doble, no?, tant vessant pedagògica com la vessant del saber del cinema, no? I el fet de presentar-ho a la Filmoteca, doncs, hi dona aquest plus en quant a aprenentatge. Hi ha una cosa també important d'explicar, que és que, com has dit, cinema en curs passa a moltes escoles i a molts instituts de tot Catalunya, també d'Espanya i també d'Europa i de tot el món, no? I docents, cineastes i l'equip de cinema en curs, l'equip coordinador, funcionem com a laboratori. De manera que amb un peu a la pràctica i un altre peu amb la dimensió de projecte, anem actualitzant i anem renovant els reptes i les metodologies any rere any. No? I això és molt important, perquè tot el pensament que hi ha al darrere de cinema en curs i de les pràctiques, doncs, neix d'això, no? De realment una dimensió col·lectiva. Molt bé. Sovint dèiem que era d'aquest tipus de projectes d'arts i educació, el més visible acaba sent les pràctiques que desenvolupen els alumnes, no? I a vegades aquesta part d'educació artística que els acompanyarà més enllà de la pràctica d'aquell film que faran durant aquell any no és tan visible, però igual és igual o més important, perquè formarà part del seu bagatge, no? Doncs era com la importància d'aquests referents, d'altres creadors que no estan presents, no?, en la pràctica, i també com el sistema cultural, altres, com pot ser la Filmoteca o no sé, altres institucions del sistema cultural també hi col·laboren en el projecte. Clar, això que deia abans la Fanny és molt important, no? Diguem que tot el que passa a cinema en curs, diguem, té un peu en lo cinematogràfic i un peu en lo pedagògic, no?
pel que fa a quines coses van passant durant l'any a Cinema en Curs. A Cinema en Curs filmem, anem filmant, després a Cinema en Curs coneixem molts cineastes i moltes pel·lícules i veiem molt cinema i parlem molt de cinema i després anem concebent col·lectivament el film final, però també moltes altres coses durant el curs. És veritat que això de la Filmoteca al final és un vector importantíssim i potser després en podem parlar, no?, de què significa aquest moment, aquest moment final, no? Però no és que tot l'any estigui encaminat a arribar allà, sinó que totes les coses que van passant durant l'any són importants i tenen una certa autonomia, no? Aleshores, aquesta relació, per exemple, amb els visionats, amb conèixer cineastes i conèixer pel·lícules que potser sense Cinema en Curs no és tan evident que aquests infants, que aquests alumnes de sobte s'hi trobin, no? Doncs, i de sobte relacionar-s'hi no com si et relaciones amb un cànon que de sobte és mai no arribaràs i que és gent com Elena Tu, sinó com a realment companys de viatge, com a artistes que s'han fet les mateixes preguntes que tu t'estàs fent ara mentre fas la teva pel·lícula. No? Això té una potència increïble, perquè tu de sobte et relaciones amb tots aquests cineastes i després surts a filmar i després en parles. No és així que construïm les pel·lícules. Això és molt fort. Això és pel que fa, diguem, a lo cinematogràfic. I a part d'això, és que les pel·lícules les fem entre moltes persones. Som molts cineastes, diguem, i tots som autors i autores i tots acabem fent tot. Tots dirigim, tots muntem, tots portem la càmera, tots fem el so. Clar, aleshores, la dimensió pedagògica, és a dir, com un grup de tanta gent pren decisions, com fem una obra artística col·lectivament, clar, tot el que posa en joc, diguem, la generositat, l'escolta, la paciència, la capacitat de cedir, el sentiment de pertinença, en fi, etc., és molt potent, no? I com els grups creixen i com cadascuna de les persones creix amb el projecte i es transforma amb el projecte, també és molt potent, no? És una cosa molt forta el que passa al llarg d'un any de Cinema en Curs. Sí. Complementant això que deia el Pep, no?, i que sentíem abans a les ponències d'abans, en Cinema en Curs l'alumne és el centre, però és real, no? O sigui, és el centre perquè ell es converteix com en cineasta. O sigui, el cineasta el té a l'aula i els visionats que fem no són tan llunyans, no?, sinó que descobreixen un tipus de cinema d'autor que abans no coneixien, que no està al seu abast. O sigui, que molts alumnes de batxillerat sempre diuen al final, no?, aquest cinema on era això, no? No sabíem. Per tant, el projecte també té aquesta dimensió d'apropar a l'alumnat a un tipus de cinema que existeix a la ciutat però no és conegut, i té aquesta aportació de l'alumne convertit en cineasta, no?, que de cop i volta contempla el seu barri, que de cop i volta contempla el món i que podem fer pràctiques, no?, d'aquestes, diríem, quotidianes, no sé com, però que tenen molt valor, no? De cop descobreixen una dimensió del cinema que no coneixien. I també els apropa als festivals, no? Doncs anem a veure pel·lícules junts, amb el cineasta, amb els alumnes, es coneixen festivals de cinema de la ciutat, el cinema d'autor, el festival d'autor, el festival d'alternativa, un tipus de... també de... diria, de teixit cultural de la ciutat, que els apropa un tipus de veure cinema, que veuen una pel·lícula, que després hi ha una conversa, que es parla de la pel·lícula. Vull dir que adquireix el projecte una dimensió també fora de l'escola, no? Aquesta continuïtat. O sigui que, per una banda, el treball en equip, no?, que és molt important, diria que el cinema és una d'aquelles manifestacions artístiques que és més important el treball en equip per poder dur a terme a bon port un llargmetratge, un curtmetratge, i després l'alfabetització de la cultura visual, tan important avui dia i tan poc atenta, no? Que ni fem èmfasi en els nostres centres. Sí. Vosaltres dos que heu fet aquest projecte durant tants 6 edicions, crec. Per separat, diguem, jo hi soc des del principi, però la Fanny i jo hem treballat junts molts anys, clar, sí. Sí, molts anys i ha sigut molt fort, diguem, no? M'imagino que cada any absolutament diferent, no? Clar, cada any molt singular, diguem, en funció del grup, en funció de com estem la Fanny i jo, en funció de les coses que hem anat aprenent, en funció de com hem anat creixent, i cada any amb moltes coses en comú, que és que sempre passen coses molt fortes, no? Ara que deies això, una de les coses que sembla una obvietat, però que no ho és, i que sempre passa, clar, els alumnes arriben a Cinema en Curs
amb cadascú amb la seva pròpia idea del que és el cinema. Té a veure amb tot de coses que, en fi, molt diferents en funció de cada alumne. No? Clar, quan de sobte a Cinema en Curs descobreixen que a través del cinema poden parlar del que els hi preocupa, de qui són, de les persones que s'estimen, del seu barri, no? que realment la creació no té a veure amb l'espectacle, sinó que té a veure amb la intimitat, amb lo personal, amb lo realment més proper. Això és una revolució any rere any. Passa de maneres molt diferents, però de sobte es deia, ah, cuidado, és que aquí començaran a passar coses molt fortes i molt importants. Clar, i aquí la presència, diguem, de docents increïbles i de tot de cineastes que realment és molt important aquest tàndem, perquè, home, la situació és tan inestable i s'estan posant tantes coses en joc que la manera de ser-hi és decisiva, no? I llavors, sí, aquí nosaltres també n'hem après molt i seguim aprenent, diguem, durant curs a curs, clar. I segurament és una clau per la sostenibilitat d'aquest projecte durant tantes edicions, no? I en contextos tan diferents com pot ser perfils d'alumnats diferents, àmbit rural, àmbit urbà, inclús països diferents, no? Quines creieu que són les peces que fan que hi hagi una mateixa metodologia però que pugui funcionar en contextos tan diversos? Jo crec que el projecte té un valor molt fort en el centre, interpel·la molt el docent perquè compta amb el docent. O sigui, no és un projecte que ve donat i tu t'apuntes i ve un cineasta i ja està, sinó que és un projecte que es construeix en col·lectiu i en horitzontal. No? Clar, això es diu així, dit així, no? És com molt bonic, però és que és real. No? Llavors, com deia el Pep, jo treballar 6 anys amb el Pep, doncs a mi m'ha transformat, perquè jo també he crescut dins en el projecte. I des del projecte també han tingut en compte la meva vessant pedagògica i el meu concepte de les arts. Vol dir que el projecte té durada llarga. Jo crec que en els centres que el coneixem i que hem tingut l'oportunitat de desenvolupar-lo durant el temps, perquè jo crec que això és un valor important, no és un projecte d'un any en un centre i després desapareix, sinó és un projecte que a poc transforma pedagògicament les estructures del propi centre, també dels propis docents, perquè es treballa en horitzontal. Les formacions són horitzontal, hi ha molt acompanyament doncs, de BAU a Q, es treballa en paral·lel amb els cineastes, amb els altres centres, i per tant tothom després ho pot adaptar a la seva realitat, però el que passa en un centre d'alta complexitat amb el que passa en un centre de batxillerat artístic, quan es posa en comú, doncs hi ha coses que et fan canviar d'altres. No? Llavors, és molt important aquest acompanyament, no? I també el fet de treballar en paral·lel amb un cineasta. Vull dir, jo he après molt de tots els cineastes que han anat passant. O sigui, jo he anat creixent amb el projecte com amb els alumnes. No? Al final tots ens sentim com que formem part d'un projecte que té molt sentit perquè a tots ens emociona, no només els alumnes els transforma. A mi també, al llarg dels anys, no? Que jo no era una experta cineasta, sinó que he crescut amb el projecte, no? I acabem sent, no?, aquest tàndem. Que és important. I després hi ha una cosa que és veritat, no? Que és que justament com que el projecte parteix de posar a l'alumne en el centre i de que sobte el cinema es fa des d'allò que ens mou, clar, això serveix absolutament per tothom. No? Ho hem fet amb tota mena de contextos, amb tota mena de grups socials, amb tota mena de centres. No? L'any passat mateix, per exemple, vam acompanyar un grup de menors que havien arribat a Catalunya no acompanyats i diguem, amb la mateixa metodologia, mateix plantejament i la transformació va ser diguem, singular d'aquest grup, però alhora com totes les transformacions que passen sempre, no? A barris, a tota mena de barris de Barcelona i de Madrid, però també en entorns rurals, etcètera, etcètera, no? I això és un dels valors del projecte també pels participants. És a dir, quan a la Filmoteca de sobte veuen que estan parlant de cinema en els mateixos termes, amb tot de persones diferents de tot arreu i de tota mena de contextos, i que les pel·lícules són genuïnes i singulars d'aquest grup, però alhora que s'assemblen a la meva i que hem treballat de la mateixa manera, clar, això té una potència bestial. No? Clar.
Així que vosaltres ja ho heu anat dient, no? Com us ha transformat a vosaltres el projecte i com vosaltres també heu transformat el projecte. Molt important el que deies tu, que enteneu com a laboratori, no? Un laboratori on tothom suma i on tothom està empenyent, no? De veure com procedir. No? No que hi hagi una metodologia absolutament estable i fixada, sinó que són les persones les que fan moure aquesta metodologia, de com aplicar aquesta metodologia. No? No, és un projecte que està viu. Exacte. O sigui que el repensem els que hi formem part, i quan dic els que hi formem part sembla que siguem poquets, però som molts, i això ens enriqueix entre nosaltres. No? O sigui, l'espai de formació, a banda de les sessions que puguem fer doncs un cap de setmana, que ens n'anem a una casa de colònies, no? Quan es podia fer, a part d'això, no? Que crea aquest vincle entre nosaltres, perquè clar, jo crec que si anem en curs al final també és un... Hem creat molts vincles i molts lligams entre docents, hem conegut maneres de fer de diferents centres, hem conegut centres de primària, també ha fet que formem part d'un equip com que hi creiem molt, i és molt important aquesta manera de treballar en un horitzontal i que els docents hi tinguem una part important, però en paral·lel amb els cineastes. No sé si el Pep... Sí, no, clar, una de les coses que és bonic de veure durant tots aquests anys, clar, aquest any anem per la 17a edició ja. Fa anys, a vegades parlem de passar el cinema o de compartir el cinema, en el sentit de que hi ha com una mena de cosa que ha anat passant a través de totes les persones que han passat pel projecte i que encara hi som, que són docents, que som cineastes, que són alumnes, antics alumnes, que és l'equip de BAOACU, no, de Cinema en Curs. Clar, el cinema va passant entre nosaltres i ens anem passant al cinema, anem descobrint cineastes junts, anem posant-nos nous reptes, ens resistim a fixar, això que deies, no, metodologies, fixem metodologies, més aviat és el contrari, és, cuidado, si hi ha alguna metodologia que sembla que s'està fixant, anem a sabotejar això, perquè de sobte això acaba malament, o sigui, acaba allà mateix, han de passar coses noves cada any. Tenim tot de documents que anem actualitzant any rere any amb les descobertes que es van fent a cadascun dels territoris. Clar, això és fortíssim, fins i tot també, queda el Fanny, per nosaltres com a cineastes, pels docents, això transforma també la nostra pràctica professional al marge de Cinema en Curs. De sobte, això no només ho dic jo, diguem, tots els cineastes i totes les cineastes que han passat per Cinema en Curs, en certa manera, Cinema en Curs també és una escola de cinema per nosaltres. Nosaltres anem fent les nostres pel·lis mentre fem Cinema en Curs. Clar, tot el que ens ajuda a pensar el cinema, a pensar les pel·lícules amb els docents i amb els alumnes, després no és que de sobte pensem el cinema diferent quan estem fent les nostres pel·lícules, sinó que realment ens creixem també com a artistes, no? I això és molt important també. El Pep, aquest fet de repensar-lo constantment, no és un projecte que dius, vinga, va, tornem-hi, no? Torno a fer un altre any Cinema en Curs, com si fos una cosa ja establerta, no? Vull dir que al final el cineasta que t'acompanya, el grup d'alumnes que t'acompanya, les formacions, no? Aquest fet d'anar repensant-lo contínuament et fa estar com en aquesta xispa, no? Que estigui viu, no? I amb il·lusió de tirar-lo endavant un any més. I per acabar, dèieu com us ha transformat a vosaltres... Repesqueu alguna cosa que us hagin dit els alumnes que al llarg d'aquestes promocions, que potser ja no són alumnes ni d'escola ni d'institut, però que al cap d'un temps, no, heu vist realment que això ha sigut una llavor que s'ha germinat i que ha donat uns fruits? Tenim molts exemples, eh? Jo això sempre em posa, no? Dic que és com una part molt bonica quan exalumnes de cop i volta, no? M'envien un WhatsApp i em diuen, Fanny, mira quin cel més bonic, o m'envien un pla del món, o em diuen, avui a la universitat ens han dit Chantal Ackerman, i he dit, ep, que jo ja la coneixia, que havia fet Cinema en Curs. Bueno, aquestes coses, dius, ostres, i són alumnes que potser no és que tinguin una formació, o sigui, no es fa Cinema en Curs per formar cineastes, que després hi ha alumnes que acaben fent coses de cinema, sí, però n'hi ha d'altres que no. I sempre posen com aquest valor del que els ha calat el projecte, no? A llarg termini, quan te'ls trobes, no? Veus, no? Que el projecte, malgrat ja sabíem nosaltres que havia transformat moltes coses, amb ells, no? Tenen present de tot el viscut, no? Perquè és un projecte que va més enllà de l'aula perquè ens anem al cinema o perquè anem a rodar junts a les 6 del matí a la sortida del sol i crea uns vincles, no? Molt, molt extraordinaris. I després a nivell d'organització de centre,
Jo crec que ara ho veig com una cosa normal, però en el seu moment, després dels anys, ha transformat l'estructura del centre. O sigui, també ha transformat moltes coses pedagògiques, perquè com que ens han centrat en el procés, en un procés a llarg termini durant tot un curs, no en un resultat, doncs això fa que les estructures escolars, acadèmiques, trontollin una mica, no? De cop i volta, la finalitat no és el producte final, sinó és tot el procés, no? Llavors, quan et centres en el procés, trontolla moltes coses. Trontolla l'avaluació, trontolla la manera de mirar els alumnes, és un projecte que es construeix i això és molt ric, no? Vull dir, a mi com a docent, a banda de que he après molt de cinema amb els cineastes que m'han acompanyat, doncs he après molt com a professora també, no? Amb la manera de vincular-me amb els alumnes i vincular-me amb el sistema. Com per afegir, comparteixo totalment això i a part, jo recordo molt també aquests casos concrets de o sigui, passa a tothom, no? Però alumnes concretes o que després a final de curs acaben fent-se càrrec de tot el que ha passat i potser en situacions, alumnes en situacions difícils o delicades o moments complicats, ja sigui familiarment o en altres assignatures, etcètera, etcètera, no? Que al final de curs són capaços de compartir-te, no? Ostres, que important ha sigut per mi aquest any fer cinema en curs o que m'ha mantingut aquí malgrat tot arrelat o li ha donat un tipus de sentit en aquest any o com m'ha ajudat, no, a transitar per aquest moment de la meva vida. No? Això passa de vegades a final d'any, no? Que la gent es mira enrere i es fa càrrec de... Això és molt fort. I a nivell personal també, el que ha anat passant és que tots els cineastes, molts dels cineastes que han anat passant per cinema en curs, finalment ens convertim també en companys de viatge i quan fem les nostres pel·lícules, diguem, parlem i ens ajudem i les fem créixer d'aquesta manera, no? I això també és molt bonic que va passant, no? Que anem creixent tots gairebé com una mena de, sí, això, de cineastes que estem a cinema en curs i alhora també fent cinema en altres contextos. Sí, sí. Doncs Pep, Fanny, moltíssimes gràcies per compartir tot aquest munt d'experiències que us han portat tants anys. I doncs acabem aquí el dia d'ara. Un plaer, gràcies. Moltes gràcies.